lingüística propi, de parlar una llengua que té la seva personalitat, que té un model lingüístic oral i escrit de prestigi entre el poble, que és valencià, que no és altra cosa, i que a més tenim el perfecte dret a defendre aquest model i és, com a mínim, una postura tan científica com qualsevol altra postura que puguem pensar en aquest moment. I en aquest llibre el que dona a més és donar altres exemples que n'hi ha en el món de situacions parecides a la nostra, perquè encara ens pensem que els valencians són els pobles desgraciats als únics que ens passa el problema que tenim, que ens diuen que el valencià que no és una llengua, que és un dialecte, que els que parlen valencià no saben parlar, que només saben parlar el valencià els professors, molts d'ells han de venir a casa en valencià o no tenen valencià com a llengua materna. Ahí hi ha una distorsió i el que faig en aquest llibre és, primer, buscar situacions en el món pareudes a la nostra. I vaig a ficar només 2 o 3 exemples, si m'ho permets. El cas del gallec i el portuguès, que pràcticament és una situació que sona a la nostra, és dir, gallec i portuguès són 2 llengües que estan clarament emparentades. Un gallec i un portuguès no tenen massa problemes parlant cada un la seva pròpia llengua per entendre's mitjanament bé, però cada llengua dona lloc a una consciència que fa que tinguin un model lingüístic oral i escrit propi que està reconegut a tots els llengües. Això no lleva que dins de Galícia hi hagi certs sectors que afirmen que el gallec és portuguès i que s'ha d'escriure en l'ortografia del portuguès. Però en aquest cas són sectors absolutament minoritaris, ells tenen la seva marxa, però a nivell oficial la llengua gallega està absolutament reconeguda en tots els àmbits, no només espanyols, sinó també europeus, i tenen la seva normativa que jo penso que és el millor a des del punt de vista pràctic per a la conservació de l'idioma, perquè és un model lingüístic en què la gent s'identifica perquè coincideix en el que parlen en aquesta casa, que al final és el que devem aconseguir. Un altre cas molt paregut al nostre és el cas de les llengües escandinaves. El danès, el noruec i el suec. Realment, si la història hagués sigut d'una altra manera, podria ser perfectament parts d'una mateixa llengua, perquè ells tampoc s'entenen, també s'entenen sense massa problemes parlant cada un en la seva varietat lingüística. Però la seva història literària i la seva història política en els últims segles ha determinat que a cada varietat lingüística existisca una manera específica d'escriure-la i de parlar-la que senten com a pròpia cada poble i que la senten com a part d'una identitat. Això no és una cosa que ens inventem nosaltres, sinó que està perfectament descrita pels principals lingüistes del món. És més, en el cas de Noruega hi ha un cas més curiós encara, és que hi ha 2 normatives que són oficials. Perquè Noruega proclamà la independència en 1905, si mal no recordo, és una independència recent, i ells havien estat històricament molt lligats a Dinamarca, en el qual des del segle XIX aparegueren 2 tendències. Una que reivindicava una llengua noruega molt ben caracteritzada, basada en aquells dialectes que estaven, diguem, manco afectats per altres llengües pròximes, i hi ha uns altres, sobretot en la capital, que estaven, diguem, més influenciats pel danès i que feien una altra normativa noruega que, sobretot a nivell escrit, és pràcticament idèntica a la del danès. Com no se foren capaços de ficar-se d'acord, el que feu l'estat noruec és dir, bueno, de moment les 2 són bones, cada un, inclús els consells escolars trien quina és la que s'agrada més, no se va discriminar a ningú per gastar d'una o l'altra i ja veurem si en el pas del temps ens fiquem d'acord. La realitat és que no s'han ficat d'acord, però les 2 són oficials i van convivint, que no sé si és bo o dolent, però com a mínim se respecta la voluntat de cada un a l'hora d'expressar la seva personalitat lingüística. M'estic enrotllant molt? Jo ho considero. Si passem al següent capítol, després de veure estos i uns altres casos de conflictes lingüístics que hi ha en el món, hi ha un capítol en el que analitzem realment què és el que pensa el poble valencià sobre el seu idioma. Perquè a vegades es fan afirmacions en el sentit de que els que diguem que els valencians diferents en les 3 províncies, el qual també vindria a trencar un altre dels mits que s'han difós els últims anys en referència a que aquest sentiment, que no és un sentiment que tinga data, sinó que és un sentiment històric des de l'edat mitja, és un sentiment transversal a tot el territori valencià, no és sols de la ciutat de València, com afirmen alguns, i a més transversal a totes les ideologies, perquè hi ha una enquesta molt interessant que preguntava a més el partit de la seva preferència i realment aquest sentiment era prou més transversal
I en una última part del llibre intenta fer un anàlisi de cara al futur, diversos escenaris que se poden donar respecte al futur de la llengua valenciana, respecte a l'ús de la llengua valenciana per part dels valencians i respecte al manteniment de la identitat històrica del valencià com a llengua pròpia. Ahí fico una sèrie d'escenaris, penso que tampoc vaig entrar en ells perquè seria desvelat al final del llibre, ja que deixa un poc que el lector el llisga i traga la seva pròpia conclusió, però al final el que tenim que tindre molt clar és que el valencianisme i la seva cadena lingüística hem d'intentar que siga un valencianisme de tots, que siga un i que ja que la llengua valenciana és de tots i que els valencians pues, cada un té la seva ideologia, hem d'aconseguir que gent molt diferent d'ideologia brace la nostra causa, que és la causa de la llengua valenciana. I hem d'intentar que el nostre moviment sigui un moviment cívic que reclama els seus drets, de la mateixa manera que uns reclamen les seves conviccions ecologistes o uns altres reclamen, jo què sé, peatonalitzar un carrer del centre de Dénia perquè està gravés o tot el contrari, nosaltres estem defendent la llengua valenciana i com a moviment cultural el que hem d'intentar com a mínim és que governe i governe, se mos respecte, se mos considere i se mos reconeguen els mateixos drets que se reconeixen a uns altres moviments. I en aquesta reflexió, diguem que tancaria un poquet el llibre perquè al final el futur no és de ser jo o els que estem així i ha de ser, sinó el futur l'anem construint entre tots i el que hem de fer és construir-lo, no deixar mai de construir i de ficar pedretes per a que aquest futur siga com Si te parece, anem a passar al segon llibre, Albor, que se subtitula 100 reflexions valencianes. Quines són i d'on venen aquestes 100 reflexions? Pues este llibre jo li tinc molt de carinyo, perquè arreplega les meves primeres 100 publicacions en el diari de les províncies. Jo escric una columna setmanalment en les províncies, cada divendres. A més li fiqui el nom de Alambor. Alambor és una paraula valenciana no massa coneguda, però que a mi m'agrada molt. Primer per la seva etimologia, perquè està clar que té les raïls aràbigues, no? I també pels seus diferents significats. Pot significar un rogle de pedres o de terra que es fica en tots els arbres per a protegir-los, per a que tinguin la via de rec. I també en una paret per un mur doncs és un increment en el mur per a que resistisca, no? per a augmentar la seva resistència. I això en sentit figurat, no? Fer a l'ambor doncs, és protegir, acabar la cultura valenciana. I ahir, pues, clar, se té que escriure tot de setmana, que això també té la seva complicació. Hi ha vegades que m'inspire coses de l'actualitat quotidiana, hi ha vegades que no m'inspira res del que ha passat aquesta setmana i me dedico a parlar de qüestions d'història, de qüestions de llengua, de qüestions que em diu la gent. I per supost sempre en llengua valenciana, no? Que hi hagi sempre un raconet en el diari que estigui escrit en llengua valenciana, perquè pense que és d'agrair per part dels reporters d'aquest diari que a mi me deixen aquesta finestra oberta a la llengua valenciana i també que tinga una difusió que no tindria d'una altra manera, tant a nivell escrit, quan la gent que llegeix el diari en paper, que a més tenim que reivindicar aquesta edició en paper que continuï llegint-se, més que siga fent-se un cafenet en el bar, i també, a partir del sempre Sant Demà, a partir del dia següent, també la versió electrònica que també se pot consultar normalment. I els primers 100 artículos, que molts d'ells encara no estan en internet, perquè en aquella època encara no se pensava la majoria, se poden rellegir encara que no es poden llegir. És completament diferent al que futur la normativa, perquè són artículos molt concrets, en pàgina i mitja, i jo penso que també tenen la seva gràcia perquè vas veient també des del primer que s'escrigué en 2012 fins a l'últim, que és de 2016, ahir hi ha canvis en la política valenciana, en la societat valenciana, va fer una evolució, va recordar fets que potser ja no estan tan presents com abans. I és un altre tipus de llibre